Sant Vicent m'ha dit que us diga que està molt disgustat. Està molt disgustat pel que hem fet amb ell els valencians. Els uns, els que l'adoren, l'han convertit en un sant miracler, amable, han descontextualitzat la seva figura i l'han manipulat políticament. Quan ell no volia ser amable, ell volia ser terrible, incòmode, aspre. Els altres, senzillament, l'han ignorat, obviant la seva importància històrica, literària, cultural. Sant Vicent es considerava, ell, per damunt de tot, un predicador. Era un predicador apassionat. L'humanista Lorenzo Gala li diu el príncep dels predicadors. Probablement va ser el predicador més important de l'Europa medieval. Això té una certa rellevància. També m'ha dit que us diga que si volem construir un futur millor, cal tenir memòria.